Hola, amants de l'art romànic. Taüll és un poble del municipi de la Vall de Boí, a l'Alta Ribagorça, que havia pertangut a l'antic terme de Barruera. Està situat al fons de la Vall de Boí, enlairat al costat del Llevant. El 2005 tenia 262 habitants. S'arriba a Taüll per la carretera L501, que en quasi 4 quilòmetres de forta pujada mena al poble des del fons de la vall de la Noguera de Tor, on es troba la carretera L500 en el seu punt quilomètric 15,5. Aquesta altra carretera és la que enllaça amb Barruera i amb el pont de Suert. El poble de Taüll allotja dues de les esglésies romàniques de la Vall de Boí declarades Patrimoni Mundial de la Humanitat per la UNESCO el 2000, Santa Maria de Taüll i Sant Climent de Taüll. A més d'una ermita, també romànica, lluny del nucli de població, Sant Quirc de Taüll, i les restes d'una tercera església en el nucli antic, Sant Martí de Taüll. En l'actualitat, Taüll viu totalment per al turisme, tot i que hi roman una certa activitat ramadera, que era la tradicional d'aquests pobles de muntanya. Segons Joan Coromines, el nom de Taüll prové de les arrels iberobasques a Tauri, que dona a Taüli, és a dir, el poble de la Portella, o sigui, de la porta de muntanya. Està situat a 1.520 metres d'altitud a la vall de Sant Martí, una petita vall dins de la vall de Boí. El seu riu més pròxim és el Sant Martí, afluent de la Noguera de Tor. L'any 806, el comte de Tolosa alliberà aquesta regió de la submissió dels musulmans i dels tributs que els havien de pagar. Més tard, la vall de Boí va ser donada al comtat de Pallars i la seva església depenia de la diòcesi d'Urgell. El 911 es va establir el bisbat de Roda, de vida efímera, en el qual estaven inclosos els comtats de Ribagorça i Pallars. Això va provocar conflictes amb l'església d'Urgell. El 949 es van separar els comtats i el de Ribagorça va quedar pertanyent al nou bisbat de Roda de Ribagorça, mentre que els de Pallars tornaren al d'Urgell. Els conflictes de tota mena, senyorials i eclesiàstics, foren abundants fins al segle XII i al final es va assolir una certa estabilitat fruit de les convinences signades entre comtes i bisbes. Alfons I, el bataller, fou el primer rei que afavorí uns certs anys de tranquil·litat. El senyor d'Erill obtingué la jurisdicció dels pobles de la vall en un moment en el qual les seves intervencions en diverses campanyes militars enriquiren notablement la casa dels Erill, que emprengueren la renovació de les esglésies rústegues de tota la vall, substituint-les per altres de construcció romànica, ricament decorades i amb un esplèndid mobiliari litúrgic. A Taüll es van edificar les esglésies de Sant Climent, la de Sant Martí, desapareguda per una allau als anys 70 i de la qual només es conserva una part dels absis, i Santa Maria, a més, com hem dit, de l'ermita de Sant Quirc de Taüll. Els motius que van conduir a enderrocar el primer edifici de Sant Climent del segle XI, construït feia menys d'una cinquantena d'anys, devien tenir molt a veure amb un programa de monumentalització dirigit i orientat des de la seu de Roda de Ribagorça, programa que cal situar en el context marcadament reformista de la diòcesi de Roda, especialment en temps del bisbe Ramon Guillem, que, precisament, va ser qui va consagrar Sant Climent el 10 de desembre de 1123 i l'endemà Santa Maria de Taüll. Fins al 1831, any d'extinció dels senyorius, Taüll pertangué als barons, després comtes, d'Erill, el castell dels quals es troba a l'actual poble abandonat d'Erill Castell. Pasqual Madoz,
parla de Taüll en el seu Diccionario Geográfico del 1848 i diu que està situat en una petita muntanya de la vall de Boí que la recera del vent del nord. El clima, diu, hi era fred i propens a pulmonies. Constava de 24 cases, inclosa la casa de la vila, i dues esglésies, totes dues amb el títol de parroquial, ateses per un rector i un vicari. Destaca que temps enrere havien arribat a tenir, a més, tres beneficiats. Esmenta el cementiri dins de la vila i la capella de Sant Quirc, situada a la muntanya. Diu que hi havia dues mines de plom, una a la font de Sant Martí, l'altra a Ginebrell o Mulleres, i una de ferro que no s'ha explotat. El terreny, continua dient, és muntanyós, aspre i de mala qualitat, llevat d'algun tros de terra argilosa. Té prats de secà i alguns horts que arreguen amb el barranc de Sant Martí. S'hi produïa sègol, ordi, patates i una mica de llana. S'hi criaven ovelles, vaques i eugues. De caseda, bastant abundosa. Llebres, perdius, guatlles i alguns ossos, senglars i isards. Hi havia un molí fariner. La població era de 13 veïns, és a dir, caps de família, i 70 ànimes, és a dir, habitants. L'església de Sant Climent centra un petit barri que és situat sobre la carretera que puja de Boí a Taüll abans d'arribar al poble. Aquesta situació és enganyosa perquè el camí antic de Boí a Taüll seguia un traçat diferent a la carretera actual. Passava primer per Taüll, per la part inferior del poble, i seguia cap a Sant Climent i al seu barri, abans de pujar cap al pla de l'ermita de Sant Quirc. La referència històrica més antiga d'aquesta església és del 1123, any en què el bisbe de Roda, Ramon Guillem, consagrà l'església el 10 de desembre, tal com s'especifica en una inscripció pintada en el fust d'una columna del temple. Hom creu que aquesta notícia és vàlida per a datar la segona fase constructiva de l'edifici i les pintures murals del famós mestre de Taüll. La concentració de tres esglésies a Taüll, Sant Climent, Santa Maria i Sant Martí, pot correspondre a l'intent dels senyors d'Arill de crear un nucli monàstic a la vall de Boí que després no reeixí. Les esglésies de Sant Climent i Santa Maria tingueren funcions parroquials, com ho mostra la visita papal del 1373, en què apareixen a Taüll dos vicaris, Arnau de Perarnau i Joan de Coll. Els vicaris eren elegits anualment entre els correctors i s'encarregaven de la cura d'ànimes de la parròquia. Aquesta coparroquialitat degué perdurar fins al segle XVIII. L'església de Sant Climent va ser declarada Monument Històrico-Artístic l'any 1931. Entre el 1919 i el 1922 es procedí a l'arrencament de les pintures. Les que ornaven l'absis central, l'absis nord i les parets del presbiteri i les que decoraven part de l'absidiola de tramuntana foren traslladades al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Ha estat intervinguda o restaurada en quatre etapes. El 1952 es consolidà el campanar i es restaurà la teulada i l'embigat de fusta. Als inicis dels 70 hi foren descobertes unes altres pintures romàniques conservades in situ. I el 2000 i el 2001 i la darrera ha estat el 2010. A diferència de les esglésies de Santa Maria de Taüll o de Sant Joan de Boí, l'església de Sant Climent no fou transformada radicalment durant el segle XVIII i ha conservat les seves formes originals, alterades només per la presència de mobiliari, com ara retaules o el cor de ponent, avui desmuntat. Pot semblar, doncs, que no ha modificat bàsicament la seva estructura, però no és realment així. L'església i el campanar s'han conservat en bon estat i, aparentment, amb molt poques transformacions des del segle XII, cosa que permet conèixer amb força precisió la construcció i l'espai originals. L'edifici és el resultat de diferents moments constructius clarament diferenciats.
Una primera església de tres naus i tres absis va ser construïda al darrer quart del segle XI. La torre campanar s'hi va afegir en els primers anys del segle XII. Poc temps després, entre el 1110 i el 1120, aquesta primera església va ser completament reconstruïda. Es van aprofitar els murs dels absis i de les naus laterals, els pilars de la capçalera i, segurament, els fonaments d'altres elements, de manera que la segona església de Sant Climent manté la planta de la primera església i en conserva importants vestigis. És un edifici de planta basilical de tres naus, capçades a llevant per una capçalera formada per tres absis semicirculars precedits per arcs presbiterals, dels quals els corresponents a l'absis central i a l'absis sud són dobles. Les naus són cobertes amb una estructura d'embigat de fusta, que a la nau central forma unes falses encavallades que suporten la viga comunera, però que en realitat representen una solució molt comuna en l'arquitectura de muntanya. L'opció de cobrir les naus amb una estructura de vigues de fusta en un moment en què l'ús de la volta de canó ja s'havia generalitzat és deguda a l'objectiu de reproduir el model de la basílica romana. El moviment reformista gregorià havia trobat en el model de les basíliques constantinianes els referents de la renovació eclesiàstica, el transsepte més alt que les naus, un arc triomfal monumental i l'ús de les columnes com a suports de les naus. Només la catedral de Jaca seguia el model basilical romà, amb les naus cobertes amb estructura de fusta, aixecada al darrer quart del segle XI sota el patrocini del rei Sanç Ramírez i dins d'aquest context fortament reformista. Però el model basilical era del tot excepcional en el territori pirinenc. Des d'aquesta perspectiva, l'opció que es fa a les esglésies de Taüll, probablement impulsada des de Roda i el seu bisbe, és força rellevant. No es tracta, doncs, d'una església senzilla amb unes pintures impressionants. Pel que fa al mur de llevant, els tres absis de la part oriental del temple no estan arrenglerats. És un dels factors d'irregularitat de la seva planta, al qual s'afegeix el fet que els murs laterals de les naus no estan disposats de forma paral·lela, sinó que tendeixen a confluir cap a la capçalera, i que el mur de tancament occidental no és perpendicular a l'eix de les naus. L'absis central és més alt i més ample. No té una planta semicircular regular i el seu eix no coincideix exactament amb el de la nau. Està precedit per dos arcs preabsidals que donen més profunditat a l'espai del presbiteri. Els absis laterals no estan arrenglerats ni són simètrics, perquè el del costat de l'epístola, el del sud, es troba més cap a l'est que no pas el de l'Evangeli, és a dir, el del nord, i està precedit per dos arcs preabsidals. A l'altra absidiola, en canvi, d'arcs preabsidals només n'hi ha un. De resultes d'aquesta posició esbiaixada dels absis i per regularitzar la llum dels arcs de separació entre els dos costats de la nau central, els suports tampoc no es troben exactament en paral·lel. A més, la façana occidental no és perpendicular als murs de tancament laterals de l'església, ni a les fileres de suports de separació de les naus. Els murs laterals de tancament de l'església tampoc no són paral·lels entre si, ja que formen un angle de menys de 90 graus amb la façana occidental i tenen un recorregut convergent vers la capçalera. Atès que l'edifici actual és el resultat de la reconstrucció d'una església anterior, de la qual es va adoptar la planta de la capçalera i de les naus, la irregularitat i la manca de simetria són les d'aquella primera església i es van mantenir en el nou edifici del segle XII. Aquestes irregularitats no ho són tant des de l'interior del temple, perquè s'hi van introduir elements que tenien clarament per objectiu corregir-les visualment.
Es van introduir mesures per regularitzar l'alçat i l'espai de la capçalera i, d'aquesta manera, minimitzar la percepció d'asimetria. En concret, els arcs preabsidals que s'hi van afegir tenien aquesta finalitat, alhora que contribuïen a monumentalitzar el primer tram de les naus. Davant del primer arc i tram recte dels absis central i meridional, s'hi va construir, en cada cas, un segon arc preabsidal una mica més alt que el primer. Una finestra allargada s'obre al mig de cada un d'aquests absis laterals amb dos arcs i brancals graonats tant a l'exterior com a l'interior. Els murs que sobremunten els arcs preabsidals resolen la diferència d'alçària entre els absis i les naus. Els absis van rebre un tractament decoratiu preferent, tant a l'interior amb les pintures murals com a les façanes. A l'exterior, els murs dels absis presenten elements afegits que contribueixen a articular-los i que no es troben, deixant de banda el campanar, a les altres façanes del temple. A cada un dels absis, dues semicolumnes emmarquen la finestra central i articulen verticalment els murs, juntament amb un ressalt pla i ample als extrems a manera de pilastra. Aquests elements verticals són la continuació dels ja existents als murs baixos de la primera església. Pilastres als extrems dels tres absis i lesenes que emmarquen la finestra a l'absis central. Lesenes que, en l'església del segle XII, canvien a secció semicircular tot imitant les semicolumnes. En els absis laterals, les lesenes, en forma de semicolumnes, sembla que s'haurien afegit a la nova construcció. A l'absis central i a l'absidiola sud, una peça troncopiramidal de pedra tosca se situa al capdamunt de les semicolumnes i rep les arcuacions superiors en el lloc de la corresponent mènsula. A l'absidiola, aquesta peça té les característiques formals i funcionals d'un capitell, alhora que conserva una decoració molt senzilla que vol marcar els angles, amb unes volutes i una doble línia que dibuixa de manera esquemàtica el perfil d'una doble palmeta. La pedra sobre la qual ha estat esculpida és força porosa, fet que ha comportat el seu mal estat de conservació. Per sota del ràfec de la teulada dels tres absis hi ha el característic fris de dents de serra i un registre d'arcuacions cegues que es recolzen en petites peces a manera de mènsules. A l'absis central, aquests elements tenen forma troncopiramidal invertida amb un petit ressalt al centre. Les arcuacions cegues consisteixen cada una en tres arquets inscrits que estan disposats en degradació, la qual cosa resol la transició del pla sobresortint dels frisos, de les semicolumnes i de les pilastres respecte al del mur de l'hemicicle. Aquests registres, el del fris de dents de serra i el d'arcuacions, estan fets amb pedra tosca, igual que els perfils dels òculs i els arcs de les finestres. Un arrebossat de calç i sorra amb un lliscat de color blanc cobria i protegia aquest material porós, i per sobre s'hi van pintar motius geomètrics molt senzills amb color mangra. Pel que fa a la cobertura de l'església, les naus es cobreixen amb una estructura de fusta que és el resultat de la primera restauració del 1952 i de la segona als anys 1971-72. L'estructura de fusta de Sant Climent que va arribar a inicis del segle XX no era romànica, contràriament al que va creure Puig i Cadafalch, i no seguia l'estructura original. En primer lloc, perquè tapava bona part de les pintures del mur de l'Arc Triomfal, però, sobretot, perquè les restes de pintures murals encara conservades en aquest mur indiquen que la decoració continuava més amunt i, per tant, aquest mur era més alt i, lògicament, la coberta de la nau central es trobava a un nivell superior. Que la seva alçària era superior a l'actual ho mostra el fet que, a l'extrem dret,
hi havia de cabra un quadrúpede del qual s'ha conservat només la part inferior de la pota. Per tant, l'embigat s'hauria situat a més altura i, consegüentment, la nau central no només era originàriament més alta, sinó que tenia un embigat i una teulada independents dels de les naus laterals. Per tant, l'església de Sant Climent reproduïa el model basilical en la seva integritat. És a dir, una església de tres naus amb tres absis separada per arcs sobre pilars cilíndrics que abocaven les columnes, coberta amb fusta i amb cobertes independents per a les naus, la central més alta que les laterals. L'església, doncs, no ens ha arribat en un estat i amb un aspecte tan propers als originals com aparentment sembla. De fet, amb la reducció de l'alçada de la nau central i la construcció d'una coberta de fusta més baixa, que va permetre una única teulada a doble vessant, no només es van perdre la volumetria i l'alçat basilicals de l'edifici, sinó que també van desaparèixer una o més finestres que devien obrir-se en els murs més elevats de la nau central, amb el que l'espai estava més ben il·luminat. Observem ara els suports. Els arcs de llum que separen les naus i sostenen la coberta són suportats per tres pilars cilíndrics a cada costat de la nau central, que presenten una curiosa decoració prop del seu punt d'unió amb l'arc, formada per un fris en dent de serra que en els pilars primer i segon del costat nord i en el central del costat sud és doblat per un segon fris situat més baix. Aquest senzill element decoratiu és, en certa manera, una evocació de la decoració dels capitells que se sobreposen a les columnes. Al costat nord, aquesta decoració no sempre fa la volta a tot el pilar i, de vegades, només està disposada a la meitat visible des de la nau central i la de l'epístola, mentre que a la resta continuen els carreus llisos. Els pilars conserven pràcticament tota la decoració de juntes original, que consisteix en una línia de color blanc que les ressegueix pintada damunt el morter. Els pilars del costat sud arrenquen directament del paviment, mentre que les del costat nord disposen d'una petita base formada per un anell cilíndric lleugerament més ample que el pilar. A més, el primer i segon pilar arrenquen d'un sòcol quadrat que sobresurt lleugerament del paviment. Els pilars que s'adossen al mur de ponent són prismàtics, de planta rectangular, i el primer arc del costat sud presenta una unió molt deficient amb el seu pilar cilíndric, com si s'hagués plantejat l'arc per anar unit a un pilar prismàtic, fet que no troba una explicació immediata en l'estructura constructiva de l'església. La llum dels arcs més propers a la façana, una mica més de mig metre més amples, coincideix amb el tram que es va afegir a la longitud de les naus de la primera església. L'amplada de les naus, la llum dels arcs de separació i els pilars cilíndrics relativament prims fan que l'espai sigui molt diàfan. En el seu moment, la sensació d'amplitud encara devia ser més accentuada perquè l'església tenia més alçària. Els tres pilars cilíndrics de cada costat són clarament una imitació de les columnes, d'acord amb el model i la imatge de basílica que es volia abocar en l'arquitectura de Sant Climent. Aquests pilars cilíndrics, si bé tenen un diàmetre similar, presenten algunes diferències, que ja hem insinuat i que cal explicar-ne el perquè. En primer lloc, els del costat de l'epístola no tenen cap base visible, sinó que arrenquen directament del paviment, mentre que els del costat de l'Evangeli es recolzen sobre un sòcol cilíndric una mica més ample que el pilar, que a la vegada munta sobre una base quadrada. El més proper a l'absis s'aixeca només sobre una base cilíndrica perquè la base quadrada està integrada en el graó del paviment. Una de les explicacions d'aquestes diferències entre els suports d'un costat i de l'altre de la nau és molt probablement la necessitat de més reforç de la fonamentació dels pilars del costat de l'Evangeli
atès al pendent descendent del terreny en sentit sud-nord i el terraplenat que es va haver de fer en aquest costat de l'edifici. Probablement, els quatre pilars més orientals es van aixecar en el lloc dels de l'església anterior i podria ser fins i tot que se n'aprofitessin els fonaments. El tercer pilar exempt se situa a l'alçada d'on hi havia hagut la façana de la primera església i, segurament, allà on hi havia la pilastra sobre la qual es recolzava l'últim arc. En la nova construcció, les naus es van allargar un tram i la façana es va enretirar, de manera que va ser necessari dos suports més, un a cada costat de la nau. Com hem dit, el terreny en el qual es va construir l'església no només fa pendent de sud a nord, sinó que també té un desnivell important d'est a oest, com es pot veure en el paviment de les naus amb un pendent ascendent en direcció als absis. Per aquest motiu, la prolongació de les naus en la segona església va obligar a terraplenar aquesta zona i segurament va fer necessari un tipus de fonamentació més reforçat tant dels nous pilars dels peus com dels murs perllongats de les naus i de la mateixa façana. El desplom de la façana occidental va obligar a col·locar tirants als intradosos dels arcs. Pel que fa a la porta d'accés i al mur de ponent, la porta, d'arc de mig punt, s'obre a la façana oest, on s'observen vestigis d'un porxo, avui desaparegut, que es va adossar a aquesta façana per aixoplugar la porta i que abastava tota l'amplada de la façana. El 1907, una bona part dels tres pilars que havien suportat els arcs frontals encara restaven dempeus, però al llarg del segle XX van anar enrunant-se. En les fotografies antigues també s'identifiquen els dos arcs laterals dels quals avui encara es conserva el del costat meridional, que era la porta d'accés al cementiri. Els pilars d'aquests arcs toquen amb la façana de l'església i permeten assegurar que el pòrtic és una construcció adossada i, per tant, no va ser aixecada juntament amb l'església, sinó que es va fer amb posterioritat. Observem ara el mur sud. A la façana sud es conserva un mur aprofitat de la construcció anterior a l'actual, on hi ha dues portes paredades, resoltes amb dues en arc de mig punt, i una tercera que comunica l'església amb la base del campanar just al costat de l'absis sud. En aquest mur sud hi ha una finestra de perfil rectangular. Es troba a prop d'una de les portes d'aquesta façana, la més occidental, però no hi està arrenglerada. Sembla una obertura posterior al període romànic, segurament vinculada a la necessitat d'il·luminació de l'altar amb el retaule de Santa Anna de la nau de l'Epístola i potser també de l'escala del cor que arrencava just a l'altre costat de la porta. Pel que fa a la il·luminació i els finestrals, a les naus laterals, a la part més alta dels murs, ben bé a tocar de la coberta, s'hi obren diverses finestres. La de la nau nord és desqueixada pel costat interior i amb dobles arcs i brancals esglaonats a l'exterior. La de la nau sud també s'obre cap enfora i cap endins mitjançant dobles arcs i brancals esglaonats, però és el resultat de les restauracions del segle XX. Són finestres que, pel que es pot apreciar en fotografies antigues, estaven cegades, si més no la primera. A la façana oest hi ha un gran finestral d'esqueixada recta, d'arc de mig punt a l'exterior i de perfil quadrangular a l'interior, centrat sobre la porta del temple, que no és aliena a les reformes, probablement d'època moderna, que van afectar tot el terç superior de la façana. Les altres finestres que il·luminen l'església se situen a la façana de llevant, on a cada absis s'obre una finestra de doble esqueixada de brancals graonats que a l'absis central s'acompanya de dos ulls de bou circulars que foren paredats quan es va decorar l'absis amb la pintura mural de forma idèntica al que succeí a la propera església de Santa Maria de Taüll. La presència d'aquestes dues finestres circulars a l'absis central és singular
en el context de l'arquitectura del seu temps, en el qual la finestra circular és un element conegut, però que no s'utilitza en els absis i menys encara en combinació amb finestres de doble esqueixada. Aquest format de finestres està present en altres esglésies de la mateixa Vall de Boí o de la Vall d'Aran, però en els murs orientals de les naus i de l'arc triomfal. A l'absis central hi ha, ran de terra, tres finestres de doble esqueixada, paredades, que no es reflecteixen a l'interior i s'integren en un parament que, com el del mur sud, correspon a un edifici anterior a l'actual que fou substituït per aquest, probablement seguint, com hem dit, la mateixa planta. Pel que fa als elements ornamentals, les façanes del cos de les naus són totalment llises i sense ornamentació, que es concentra als absis, decorats, com hem vist, amb els motius llombards d'arcuacions sota el ràfec, en sèries de 3 a les absidioles i de 4 a l'absis central. Excepcionalment, les lesenes dels absis són semicilíndriques. Les arcuacions són esculpides en carreus de pedra tosca i són formades, cadascuna, per 3 arcs concèntrics. Es completen els 3 absis amb un fris en dent de serra. I les lesenes són coronades per un capitell molt rudimentari. Al tram inferior del mur de l'absis central, les lesenes adopten una forma prismàtica rectangular, sense solució de continuïtat amb les lesenes semicilíndriques del cos superior. Pel que fa al parament de l'església, és d'un aparell molt més elaborat, format per llambordes de granit molt ben tallades, de mida mitjana i disposades molt ordenadament, enfilades molt uniformes i lligades amb morter de calç. A l'església s'observa una gran cura en la selecció de materials, granit per a les llambordes dels murs i tosca per a la resta dels elements decoratius i els arcs de les finestres. Aquesta combinació entre els dos tipus de pedra també es dona en les 4 façanes del campanar, tant en les finestres com en les arcuacions cegues i els frisos de dents de serra que separen els diferents pisos. En canvi, els murs pertanyent a l'edifici anterior presenten un aparell molt més rústec, de carreuons apenes escairats, disposats en filades ordenades però irregulars, amb els arcs de les portes de la façana sud extradossats per una filada de lloses planes fetes de pedra tosca com part de les dovelles. S'observa que a les parts baixes de les façanes nord, sud i est de l'església l'aparell és clarament diferent, atès que es correspon amb les parts aprofitades d'un edifici anterior. Aquesta diferència és perceptible tant a la cara exterior com a l'interior dels murs. Aquí l'aparell és irregular, quasi sense desbastar i amb una tendència a formar filades horitzontals, tot i que no acaben d'estar a trencajunts. A més del granit, en aquests murs de la primera església s'hi barregen diferents tipus de pedres. Les façanes de l'església i el campanar conservaven les evidències del procés constructiu i són visibles encara la majoria dels forats de les bastides. En els murs corresponents a la segona església de Sant Climent també s'hi han conservat nombroses evidències de la decoració de juntes de carreus, ara consistents en el resseguiment de les juntes amb una línia blanca. A la capçalera, a tots els pilars, a l'interior de la façana occidental i a l'exterior de l'edifici. Ens centrem ara en el campanar. A l'angle sud-est del cos de les naus se situa un esvelt campanar de torre just a l'altura del primer tram de la nau de l'epístola, construït com una estructura exempta, a tocar del temple, però no adossada, de poc més de 21,4 metres d'alçària més la teulada. La planta no és exactament quadrada, fa 4,31 per 4,61 metres. El nivell inferior és de murs secs, amb una porta que comunica amb la porta de la nau lateral de l'epístola situada just després de l'absidiola. El pas entre ambdues estructures queda tancat perquè els murs est i oest de la base del campanar s'allarguen fins a tocar el temple.
Per sobre hi ha sis nivells més que tenen obertures als quatre costats. Al primer pis són finestres simples, d'esqueixada recta, i la de la cara nord està cegada. A partir dels altres nivells són bífores excepte el tercer, on són triforades. Totes les finestres tenen columnes de fust prismàtic format per un bloc de tosca amb capitell mensuliforme també de tosca. Com el campanar de Santa Maria de Taüll, les finestres biforades i triforades presenten un angle refós que emmarca l'obertura, però que a Sant Climent es limita a la semicircumferència de l'arc sense emmarcar els brancals. Les façanes del campanar són ornamentades amb frisos de cinc arcuacions entre lesenes angulars acompanyades d'un fris amb dent de serra que separa els diferents nivells de finestres. Als plafons i l'intradós de les arcuacions es conserven notables restes de l'arrebossat i la decoració pictòrica que decorava les façanes del campanar, tal com succeeix també al proper campanar de Santa Maria. Del nivell amb finestres triforades en amunt, un fris de dents de serra corre per sobre de les arcuacions cegues en desbord de l'amplada i arriba gairebé fins als angles de la torre. L'aparell dels murs és de carreus regulars, predominantment de granit i de mida mitjana, disposats en filades a trencajunts. Als arcs de les finestres, els frisos d'arcuacions cegues i els dents de serra, els capitells i els mainells estan fets amb pedra tosca. Els murs es van aprimant a mesura que pugen i els nivells són cada vegada més alts i les obertures més grans, de manera que se'n va alleugerint el pes a l'hora que fa baixar el centre de gravetat. El campanar conserva part de la decoració exterior. És una decoració consistent en un arrebossat de calç blanc en cada un dels nivells de les finestres, sobre el qual es van pintar senzills motius geomètrics en color vermell i ocre. Era un recurs de protecció dels paraments, especialment per segellar aquelles parts fetes amb pedra tosca molt més porosa, és a dir, les arcuacions cegues i les finestres. Als llocs on ha desaparegut l'arrebossat i la decoració pictòrica, el campanar presenta un aparell de carreuó ben escairat, disposat molt ordenadament en filades uniformes, en presència d'elements de pedra tosca a les finestres i la formació dels elements decoratius. El campanar de Sant Climent es va aixecar quan l'església del segle XI encara estava en funcionament, de manera que és anterior a la consagració del nou edifici del segle XII. És significatiu que aquesta campanya constructiva, molt probablement lligada al nou domini de Taüll per part dels senyors d'Erill, comencés per la torre campanar. Els campanars eren, i són, els elements més ostensibles en el territori. A més de contenir les campanes, eren estructures que afirmaven tant el poder de l'església com el senyorial, en aquest cas, els d'Erill, que dominaven la vila almenys des de l'època de Ramon Pere II, 1112 al 1142, alhora que facilitaven la defensa i la comunicació entre els diferents nuclis de població, així com el control del territori. L'alçada depenia, per tant, de tots aquests factors i, de manera particular, de les visuals entre els diferents nuclis i entre els altres campanars. D'aquí l'alineació del de Sant Climent amb el d'avui i el d'Erill la Vall. Els acords dels Erill amb el bisbe Ramon de Roda d'una banda i la col·laboració amb les campanyes d'Alfons el Bataller de l'altra van permetre l'expansió dels seus dominis alhora que van disposar de recursos econòmics que permeten explicar la promoció continuada a la Vall d'Avui. A l'interior de l'església, davant de l'absis lateral nord, es conserva un bloc de pedra fragmentat que presenta un baix relleu corresponent a la figura d'un cresmó trinitari. Està esculpit en un carreu de granit d'uns 50 per 50 centímetres. És del tipus simple, amb un cercle que inscriu les dues primeres lletres del nom de Crist, X, P, S, la J, que s'assenta en el marc,
i tot penjant dels braços superiors de la primera lletra, l'alfa i l'omega. Una S se sobreposa al pal inferior de la P, que és, de fet, la ro grega majúscula, que completa l'abreviació llatina del nom grec X-RO-S, Christos. La presència del crismó a Sant Climent es pot explicar a partir del context de relació dels senyors d'Erill amb el rei d'Aragó i la seva participació en les empreses bèl·liques d'Alfons el Bataller. El crismó era un símbol estretament vinculat als reis d'Aragó. En un primer moment es va utilitzar en la Cancelleria de Navarra i Aragó la primera meitat del segle XI. Després, la seva presència en esglésies, especialment a les portes, al timpà o sobre la clau de l'arc, es va generalitzar a partir de Sants Ramires i del seu compromís amb el papat. La incorporació del símbol a la porta d'un edifici promogut pels Erill potser també era una manera de subratllar el prestigi que els atorgava la participació en les campanyes militars de conquesta assimilades pel papat a una croada. Sovinteja tant a tota la comarca de la Ribagorça com a les veïnes del Pallars i de la Vall d'Aran la representació d'aquesta mena de crismons i la seva col·locació coronant les portes d'entrada de les esglésies. És difícil fixar-ne la datació de factura, però el tipus de les lletres correspon a l'habitual en el període medieval, concretament al del segle XIII o XIV. Sembla clar que, en el seu conjunt, l'església de Sant Climent de Taüll correspon a l'edifici consagrat al 1123, que fou construït substituint i aprofitant algunes parts de l'església anterior que hem de situar en la segona meitat del segle XI. Ens trobem, doncs, davant un procés constructiu molt similar al de Santa Maria de Taüll. Un edifici del segle XI, del qual a Santa Maria resta el campanar, és substituït al primer quart del segle XII per un nou edifici, fet que posa en evidència una frenètica activitat constructiva a la vall entre mitjan segle XI i la primera meitat del segle XII. L'església primitiva de Sant Climent s'adaptava a les fórmules decoratives de l'arquitectura llombarda, com també s'hi adapta l'església del 1123, però amb una nova formulació que retrobem a l'església aranesa de Santa Eulària d'Unya, que accentua el caràcter escultòric i decorativista de les arcuacions dels absis, mentre que les del campanar es mantenen fidels a les formes més tradicionals. Deixant de banda el seu indubtable interès paisatgístic, l'església de Sant Climent de Taüll representa una forma abarrocada de la utilització dels llenguatges formals de l'arquitectura llombarda dins una concepció tipològica arcaïtzant, la basílica, que és fortament arrelada en l'arquitectura pirinenca entre els segles XI i XII. Anem ara a Sant Quirc de Taüll. Aquesta capella es troba aigua amunt del poble de Taüll cap al sud-est. S'enlaira vora mateix del riu de Sant Martí, després de la seva confluència amb el barranc del Ginebral, damunt l'antic camí que des de Taüll menava al port de Rus. Prop de la capella s'ha construït una moderna urbanització coneguda com Pla de l'Ermita. S'arriba a la capella per la carretera que surt de l'església de Sant Climent i voreja pel nord el nucli urbà de Taüll. No es tenen notícies històriques sobre aquesta església que en cap moment passà de ser una capella de la parròquia de Santa Maria de Taüll. És un edifici d'una sola nau, coberta amb estructura d'embigat i capçada a llevant per un absis semicircular precedit d'un profund arc presbiteral de perfil també semicircular. El perímetre interior de la nau és resseguit per un banc d'obra de maçoneria. La porta s'obre a la façana sud, prop de l'angle sud-oest, i és feta amb un arc de mig punt executat íntegrament en pedra tosca, amb les dovelles extradossades per una motllura bisellada que forma també la imposta de l'arc. L'única finestra que presenta l'edifici s'obre al centre de l'absis. És una estreta espitllera amb una llinda exterior retallada en arquet de mig punt amb brancals monolítics al nord i amb un gran carreu al sud, tots ells de pedra tosca.
Al mur nord s'ha conservat una gran arcada tancada actualment amb un vidre col·locat en la recent restauració de què ha estat objecte l'edifici. Sembla que devia obrir una capella, afegida tardanament i avui totalment desapareguda. Les façanes no tenen ornamentació llevat de la porta i presenten un aparell extremament irregular de reble on es combinen grans blocs de granit sense treballar, alguns d'ells possiblement in situ, com un gran bloc de 165 per 115 centímetres de l'angle sud-oest, amb carreus de pedra tosca ben tallats però molt irregulars que s'utilitzen els elements singulars, la porta i la finestra a la part alta de l'absis i a bona part de la façana sud. Una llegenda diu que des de la ribera baixaven a la zona de Sant Quirc les encantaires, unes bruixes. Potser l'ermita pogué constituir un element més en la lluita del cristianisme contra les arrelades creences seculars. Ens trobem davant d'un edifici de gran rusticitat constructiva que es combina amb elements ben elaborats com el portal i que palesa una datació ja avançada de la fi del segle XII o fins i tot posterior amb notables refaccions com la Capella Nord. Finalment, ens centrem en Sant Martí de Taüll. Les restes de l'església de Sant Martí són a la planta baixa de l'edifici de les antigues escoles de Taüll, entre el nucli urbà i el barri de Sant Climent, a la plaça de Sant Martí. No es tenen referències històriques sobre aquesta església. El cartoral de la Baix esmenta una església titulada Sant Martí de Parets Altes, però sembla molt improbable que sigui la mateixa. L'església de Sant Martí donà nom al riu i a la vall de Taüll, i tal vegada això indica que fou la primitiva parròquia de Taüll. La presència d'aquesta església a Taüll, al costat de Santa Maria i Sant Climent, és una prova de la importància religiosa que a l'alta edat mitjana degué tenir aquest sector pirinenc. Hom suposa que l'església s'esfondrà per una allau al segle XIX. Les seves restes foren descobertes l'any 1970, arran d'unes obres de rehabilitació de l'edifici de les antigues escoles. Atesa la manca de possibilitats per a la seva restauració, han estat novament colgades de terra i bardissa. L'estat actual dels vestigis fa impossible el dibuix de la planta si bé disposem d'un croquis de la disposició dels elements altmedievals que es van descobrir l'any 1970, facilitada pel propietari de l'edifici de les escoles. Segons aquest croquis i les fotografies que se n'han conservat, ens trobem amb dos absis semicirculars que formen part de la capçalera de llevant d'un edifici pràcticament desaparegut. L'absis, situat al nord, conserva tres finestres de doble esqueixada i elements d'una decoració mural formada per lesenes i per un fris d'arcuacions sota el ràfec, distribuïdes en sèries de tres entre lesenes que eren en bon estat a la banda nord i molt malmeses en la meitat sud de la façana absidal. L'absis sud és lleugerament més petit que el nord i no presenta cap mena d'ornamentació. Sembla que disposa d'una finestra central d'una sola esqueixada. No hi ha indicis clars de l'estructura de les naus que acompanyaven aquests absis per tal com són ocupades per l'edifici de les escoles, però sembla que existeix un mur que tanca l'edifici pel costat nord alineat amb l'absis d'aquest cantó. Els paraments descoberts presenten un aparell molt similar a les parts més antigues de la propera església de Sant Climent, format per carreuó irregular, apenes escairat, disposat molt ordenadament en filades desiguals, amb la presència de lloses d'extradós en les estretes dovelles dels arcs de les finestres. Per això, i per la mateixa execució dels elements ornamentals formats per petites lloses, podem considerar que les restes de Sant Martí corresponen a un edifici construït dins el segle XI en plena ascripció a les formes llombardes. En una primera lectura, podia semblar que ens trobem davant les restes d'una església d'estructura basilical de tres naus, parella a les esglésies de Sant Climent i de Santa Maria. Però,
La presència de solament dos absis i del possible mur alineat amb l'absis nord probablement indica que en algun moment l'edifici es va reduir a dues naus. En l'estat actual de l'edifici, a manca d'una exhaustiva investigació, no podem excloure tampoc la hipòtesi que l'església primitiva, al segle XI, fos un edifici d'una sola nau, ampliada probablement al segle XII amb una segona nau, adossada al seu costat sud, construïda de forma molt més rústega. Aquesta hipòtesi, que redueix la monumentalitat però no l'interès de Sant Martí, no dona tampoc una explicació raonable al fet que al segle XI es construïssin tres esglésies a Taüll que haurien estat totes modificades al segle XII.